Traslladant-ho a xifres diàries, Acció va captar durant el 2020 1,3 milions d'euros cada dia. I això és una xifra molt important. Cada dia, 1,3 milions d'euros. 77 projectes. Aquests 77 projectes és la tercera millor xifra de la història en quant a nombre de projectes, i els 480 milions d'euros representen la quarta millor xifra de la història en quant a volum d'inversió atreta. Per tant, xifres que són molt bones i que també, en certa manera, reflexen el potencial que té Catalunya com a lloc per atraure inversió i també una tendència que en els últims anys s'ha vingut produint a l'alça.